càmera era Robert, que ha actuat en la posició de lliure. I és que Velodedic ha tornat a ocupar la banqueta. Li hem demanat una explicació a Cusidin, que el serbi encara té problemes d'adaptació. Lo antes posible, los médicos están tratando y además a veces demasiado pocas veces hemos visto un Velo que es un buen jugador pero yo soy en este caso muy exigente. La liga ha empezado y no podemos correr demasiados riesgos y hay más jugadores que pueden jugar en su sitio, pero por supuesto él ha venido para jugar. A la alineació del València tornaven Eloi i Carlos Arroyo. Velodedic, com hem dit, i Álvaro s'han quedat a la banqueta. La Reial Societat portava la baixa de Víctor Alquiza i un equipatge molt peculiar. L'àrbitre ha sigut Pajar Espaz. Hi tenim donant-li la mà als dos capitans, mitja entrada al Mestalla i al voltant de 7 milions de recaptació. Inici prometedor amb uns 15 minuts magnífics del València. La primera jugada als 2 minuts. Un sensacional servici de Carlos Arroyo que Lugo Pérez estavella contra les mans de Jubel. L'acció repetida, el passe d'Arroyo. Pérez controla, llança amb la cama esquerra, Llobero rebutja amb una mà. Eloi ja no té opció al remat. Minut 4. Ibáñez deixa per a Leonardo, que se'n va per la banda. Océano evita el remat de Pérez. En acció Leonardo i Océano, dos dels homes més destacats en el partit d'avui. La centrada ara és de Lugo Pérez, que sí se'n va d'Océano, i la volea d'Eloi, per damunt dels 3 pals. Era el minut 5. Les oportunitats eren contínues sobre la porta realista. Com a mostra, un altre botó. Una de les millors jugades que ha fet el València en tot el partit. Quique s'endú la pilota amb una miqueta de fortuna. Eloi deixa passar Arroyo, Lugo Pérez lluita amb 2 defensors, Leonardo, i finalment Carlos Arroyo erra la cabota. Era el minut 11. Als 12 el perill torna a rondar la meta realista. Quique. Servici per a Eloi. I Lugo Pérez, que perd l'oportunitat potser per entretindre's una miqueta massa. El baló acaba en córner. Al llançament, nova oportunitat del València. Mentrestant contemplem la repetició. Fernando no arriba i el tir de Pérez s'estavella en el cos d'un defensor. Al córner, remat de Robert, sensacional parada de Llobero. El València té problemes en defensa per una cessió al porter. La Reial començava a espavilar. Era el moment en què John Tosa que reclamava la presència de Carlos Xavier al centre del camp. El València ja no dominava com al principi i el públic començava a posar-se nerviós. Observen els seus xiulits. Des de la banqueta, Sempere i el lesionat Giner donaven instruccions. Després d'un servici de banda, el cau a terra per una colzada presumpta d'Océano. L'àrbitre no va apreciar falta. Així tenen l'acció repetida. Este és el moment on pareix que Océano posa el colze. Pajar Espaz, en canvi, ha estat més encertat en esta acció. On ha xiulat fora de joc d'Eloi i de Lugo Pérez. Almenys el búlgar estava en situació antirreglamentària. Camarasa trau una falta i Arroyo, envoltat de contraris, no pot connectar el remat. En pantalla, l'autoritat de Pajar Espaz. Observen la bronca que li dona a l'ala, el número 6 de la Reial Societat. Per una falta a Lugo Pérez. Pel mateix motiu, este jugador veurà la primera targeta groga. Este és el moment. Acabant, en el segon temps, ha sigut expulsat. L'àrbitre el crida a la seva presència i després de llegir-li la cartilla i treu
una tercera. El portugués Océano, el millor home en defensa de la Reial Societat, salva un gol als 42 minuts de partit, després d'una errada defensiva que aprofita Lugo Pérez, fa la centrada, remata Fernando y Océano salva amb el pie. Bueno, estoy ahí para eso, ¿no? Intentar ayudar al equipo a no sufrir goles y ha intentado todo, pero el gol de Valencia ha sido muy difícil para nosotros defenderlo. Y hemos intentado ir arriba y intentar empatar el partido, pero no hemos tenido la suerte. El portuguès possiblement ha pecat de modèstia perquè la realitat és que ha fet un gran partit. Així tenen la jugada repetida, també la veurem des d'un altre punt de vista. És la espectacular correguda de Lugo Pérez, el remat de Fernando i Océano, en el moment de rebutjar. Als 43 minuts, Podro ha rematat una pilota als núvols. Poca cosa ha fet el Bosni en este partit. Contraatac del València, producte d'este baló furtat per Carlos Arroyo en el centre del camp, però Océano, sempre Océano, lleva la pilota de l'home. Acció repetida des d'un altre punt de vista. Océano imposant la seva llei en l'àrea de la Reial Societat. Estem en els últims instants del primer temps. Esta és una centrada de Fuentes que es passeja. No arriba Carlos Xavier. I en acabant i producte d'esta falta, González farà les dues úniques intervencions en este partit. La primera en un rebuig de punys i la segona atrapant la pilota que enviava ahí. Bueno, la verdad es que la primera parte pues quizá no ha habido muchas ocasiones de gol de parte de la Real y casi pues no sé si era el minuto 44 o el minuto 45, pues mira, ha habido, no sé si ha tocado uno con la cabeza, tenía que salir de puños y bueno, y el rechace que hay al borde del área, estaba un jugador de la Real y ha chutado y bueno, la verdad es que me ha pillado bien colocado y he tenido la suerte de poder parar. Bueno. No acaben el primer temps sense destacar la magnífica actuació de Leonardo. El brasiler ha tingut la millor de les seues actuacions en esta temporada. Així l'han frenat en falta. Són imatges ja de la segona part on se li ha assenyalat posició antirreglamentària de fora de joc al mateix jugador, a Leonardo, en el moment en què Pérez li feia el servici. Així tenen l'acció repetida. Sembla que Leonardo estava en situació antirreglamentària, almenys jugava al límit. El València continuava pressionant, però ja sense la claredat d'idees dels primers minuts del principi del partit. Esta és una bona colada de Quique, que força la jugada i guanya un córner per a l'equip. Al llançament es muntarà un fenomenal embolic en l'àrea de la Reial Societat. Ningú és capaç d'introduir la pilota en la porteria. Observen que fins a 4 homes arriben a tocar la pilota amb el cap de manera consecutiva. De porteria a porteria, trau González, Lugo deixa per Arroyo i Eloi no pot connectar el remat davant l'oposició de la Ranyada. Si tenen l'acció repetida, sembla que més bé hi ha falta de l'Asturià sobre el jugador de la Reial Societat, Uria, un home que havia entrat en la segona part. I la gran oportunitat de Leonardo, que després de fer-ho tot ha preferit cedir el gol a Pérez. Això ha motivat el rebuig defensiu. Yo a lo mejor fallé un poquito porque en la primera a lo mejor he tenido dos oportunidades, creo, ¿no? De gol. En la primera he intentado pasar el balón a Lugo, que estaba delante de la portería solo, pero ha quitado un contrario, ¿no? En la segunda, no sé, a lo mejor había que chutar un poco antes y perdí un poco el ángulo, ¿no? La posibilidad de chutar, y cuando chuté ya no tenía muchas posibilidades de hacer el gol. Per fi arriba el gol, als 20 minuts de la segona part. Un sensacional passi d'Arroyo a Eloi, que arranca en posició correcta, llança al pal. Per allí estava Lugo Pérez, ben col·locat per a posar el 1-0 en el marcador. El resultat definitiu. La verdad que bueno, me la preparé para poder chutar, miré a portero y vi que el palo estaba bastante descubierto y entonces chuté ahí abajo. Pensé que el balón entraba, la verdad, donde estaba en mi posición yo pensé que el balón ya entraba, con la desgracia que pegó en el palo y todavía pensaba que tocaba el palo y entraba. Y cuando vi que se iba para el otro lado, pues vi enseguida que estaba Lugo allí con la
la suerte de que estava allí muy bien colocado y conseguimos el gol. Hi ha hagut 3 ocasions. Arroyo ha posat el baló al cap de Fernando. El capità del València ha rematat fora. Continua negat de cara al gol. Leonardo fa una filigrana i deixa per a Lugo Pérez. Este juga amb Arroyo, que s'entretén. Potser el València necessitava elaborar massa les jugades. Córner i caiguda de l'àrbitre en l'àrea. Tahar Spaz poc després li ha ensenyat la tarjeta a Husidin. L'holandès explica per què. Yo estaba tapando la pelota, fue un saque de banda en nuestro favor y he tapado la pelota. Un jugador de Sociedad ha venido para hacer una cosa con la pelota, no sé qué, y he cogido la pelota y además su pie, pero de dos lados, sin violencia, más de broma que otra cosa. Pero el árbitro estaba muy atento como hoy. Como suele ser, hay veces que están más atentos de lo que pasa afuera que de lo que pasa aquí. Pero no, yo quiero evitar un poco mi comentario sobre árbitros. Atenció a esta jugada perquè Carlos Arroyo ha demanat penal. Tahar Spaz ha dit que era falta en contra del València. Sí, para mí honradamente creo que ha sido penalti porque ha sido un pase de Lugo. Me he quedado solo delante del portero, he intentado regatearle y justo cuando iba a regatearle pues una pierna me ha trabado por detrás y ya no me ha dejado seguir la jugada y creo que honradamente ha sido penalti. Després d'esta acció d'un inspirat Leonardo, Arroyo ha sigut entrat en falta per Carlos Xavier. A pesar de la seva expressió de dolor, s'ha reincorporat poc després al joc sense ningú problema. Estàvem prop del minut 40, moment en què s'ha produït l'expulsió d'Iñaki Alaba. El motiu per entrar per darrere a Lugo Pérez. Esta és la falta. Era la segona targeta groga i per tant Alaba ha hagut d'abandonar el camp. També se n'ha anat Eloi, que ha deixat el seu lloc a Álvaro. Un canvi tàctic. Una pilota que s'ha passejat per l'àrea valencianista amb remat d'Aguirre desviat. La jugada no ha tingut més conseqüències que la discussió posterior entre Lumbreras i Lugo Pérez, que l'espenta. Hi ha hagut targeta groga per al búlgar. Eren els últims instants d'un partit que ha acabat d'esta manera. Valencia es un equipo que aquí es un campo de afición. Tú tienes que frenar a esta gente en el medio campo primero. No se puede pensar ni en otra cosa hasta que ganas la batalla contra esta gente. Tiene mucha calidad. Los primeros 15-20 minutos hemos jugado un buen partido. Hemos creado unas oportunidades. No teníamos la suerte a marcar y ahora está un poco en contra el equipo. El equipo quiere, pero está forzando las oportunidades. Y cuando no se marcan en los primeros buenos minutos, siempre hay nervios en el equipo. En Mestalla, València 1, Reial Societat 0. Segona victòria i per la mínima del conjunt de Husidin, que n'està lliure. I esta mateixa